Bé, estem al nou espai Galià, a la Casa O'Connor. Avui és 31 de gener i és el dia en què s'ha signat el conveni, diguem-hi així, entre l'Ajuntament d'Alcanar i el pintor Narcís Galià, pel qual cedeix obres i escultures aquí al municipi d'Alcanar, tal com se va comprometre en el pregó que es va fer durant les passades festes quinquenals. Com diem, s'ha fet la signatura i ja s'ha inaugurat aquest nou espai que després s'ampliarà quan l'Ajuntament disposa de noves instal·lacions. M'hi trobo molt bé, gràcies a la gent que hem trobat, que és la gent del poble. Quan jo era molt petit, el meu pare ja me'n parlava del canal. Quan parlo de 70 anys, no 70, quasi 90, jo devia tindre 8 o 10 anys. I ell, saps què passava? Anava a vendre les coses que feia ma mare, que era gorrista. I ell anava pels pobles. I em va dir el poble d'Alcanar, la gent molt treballadora, va dir. I des de llavors, bé, des de llavors m'ha quedat aquest record. Però el que passa és que la meva germana em va ensenyar a baixar a Alcanar. I a poc a poc he tingut que anar a Barcelona per donar places, vaig arribar a ser catedràtic, però la memòria estava al poble. Estic en deute, penso, perquè trobo que el que fa el canal val més que l'obra. Per tant, hauré de treballar millor i donar-los la pròxima vegada que se presenti un lloc, posarem més pintura de l'actual. Perquè, al contrari, ja està agraït el poble. El color el puc aplicar a totes les classes d'ocorre, a flors, a persones, a marines i paisatges en general. O sigui que el principal és el color. I el color es troba a tot arreu. O sigui que soc colorista, es pot dir, però també m'agrada el dibuix. La prova està que tinc alguns dibuixos aquí en un paper, les heu vist? Sí? Sí. I una figura que per fer escultor has de saber una mica de dibuix. I això és que tinc una distracció extraordinària, una distracció per no avorrir-me. A partir de la seva bona voluntat, no? Pues vam anar intentant que hi hagués obra de totes les temàtiques que ell ha tocat. També de totes les èpoques possibles, segons la disponibilitat que ell tenia a l'estudi, de les diferents èpoques per les quals ha passat.
Aquest, precisament aquí a l'entrada hi han quatre obres, que són una, la primera que va fer quan tenia 14 anys, i després n'hi han tres més, que són com la búsqueda de l'estil, no? O sigui, ella anava provant fins que va trobar un estil més personal. Com he dit, ha passat per diferents èpoques, totes no estan representades perquè no hi ha obres de totes, però sí de totes les que havia disponibilitat. Llavors, a l'hora de posar-les aquí, hem intentat agrupar-les per temàtiques, de manera que sigui pues, més agradable de veure i més entenedor per a la gent. El dia d'avui és un dia molt important, és un esdeveniment important, perquè una de les persones emblemàtiques del municipi, un cananeu adoptiu, que és Narcís Galià, ha materialitzat allò que ja mos va dir quan va fer el prego de festes a les Quinquenals, que mos va donar una sorpresa feliç, de dir que tenia intenció de fer una donació d'obres per al municipi d'Alcanar. Aquella donació inicial, la veritat és que a poc s'ha anat fent gran i al final ha acabat en aquestes 51 quadres, les tres escultures i el distint fons documental. No? Per tant, això per al municipi és molt important. La veritat és que Narcís per Alcanar ha deixat empremta i ha significat un estat important dins del món de l'art i de la cultura en general. Ell ha estat més de 25 anys director de l'Escola de Pintura d'Arts Plàstiques d'Alcanar, ha deixat escola, té deixar-les com la pròpia Núria. Si Alcanar té aquesta sensibilitat artística, té el nivell de pintors, tot això s'explica gràcies a Narcís, i després ha estat una persona és una persona altruista, desinteressada, col·laboradora, i tots aquests esdeveniments que hem hagut en un moment o altre poble, que hem volgut, la col·laboració d'ell hem tingut. Amb la llum del teu mirar has omplert la meva vida, si em poguessis estimar m'al·lusió fora complida i viuria tan content que mon rostre s'hi veuria la llum de l'agraïment i a tot hora et cantaria una cançó pels teus ulls que jo mateix et faria. I una cançó pels teus ulls. Tot i que té pinta de quadro, enteneu que un quadro no pot ser. En el treball que van fer els companys de l'aula de fotografia, hi ha una foto que els van fer els dos, que la vam trobar fantàstica i vam pensar que era un bon obsequi per a que tinguessin, perquè també recordarien així aquest dia tan important per a tots nosaltres. Moltes gràcies. Rosó, no desfacis mai l'occió.